Mira, el Xavi Planes ens aporta una informació important, L'equip Sky, allò que deia jo abans, que tenen una plantilla molt àmplia i potent, ha guanyat les 3 últimes etapes que ha disputat. Ahir, Puls, la primera etapa de la Volta a la Comunitat Valenciana, a la matinada, Knauk ha guanyat en el Sun Tour, i el Viviani ha guanyat avui el Tour de Dubai. Ostres, sí. 3 victòries en poques hores de l'equip Sky, Amb el que va d'any, Déu-n'hi-do. Abans que parlàvem de pressupostos, no sé ara de memòria el pressupost que pot tenir l'Sky, però clar, està disputant 3 proves al mateix temps, no? L'estructura que necessites per això, a part dels corredors i dels contractes dels corredors, l'estructura tècnica, els vehicles, el material, és increïble com puja, no? Sí, un equip World Tour està preparat per córrer a 3 llocs diferents i normalment sí, 3 fronts, moltes vegades 2 estan corrent alhora. Em sembla que l'avantatge s'ha reduït molt amb els de davant. Veiem a darrere no acaba ningú de prendre el ritme fort, però sí que els equips es van organitzant. És hora de col·locar-se. De fet, tenint en compte que el gran grup és molt gran, són gairebé 200, és important, a més la carretera és molt estreta, prendre posicions abans d'hora, perquè si t'esperes, al final potser et quedes tallat i no hi ha manera de passar, encara que tinguis més cames que els de davant, no? És molt important la col·locació. I esperem que no hi hagi cap problema d'accidents ni caigudes, perquè esclar, quan són tants corredors i les carreteres són tan estretes i sobretot als finals d'etapa quan hi ha nervis és molt fàcil que hi pugui haver caigudes. Parlant dels patrocinis, el Gerard Delgado comenta que a vegades hi ha coses que no s'entenen, com el patrocinador principal d'aquesta prova, que és el mateix de la Volta al País Basc, el Banc de Sabadell, que en canvi no inverteix a la Volta a Catalunya. Bé, això nosaltres no opinarem, són decisions de les empreses. Suposo que en aquest cas concret respon a una política d'expansió que ha vingut donada també per compres i absorcions d'altres bancs, no sé, amb això no ens hi ficarem, però suposo que cada empresa té la seva estratègia comercial i publicitària, no? Però sí que sorprèn que un banc català sigui el Gran Premi de la Volta al País Basc i la Volta a la Comunitat Valenciana i que en canvi no ho sigui de la Volta a Catalunya, però en fi. Hi ha aquí com dues fileres, el Movistar a una banda i Sky, perquè recordem que el primer, si no m'equivoco, és Kirienka, que porta el mallot de líder de la muntanya, perquè ahir va acabar tercer de la general, aleshores s'han dividit els mallots d'aquesta manera. Puls, evidentment, porta el de la muntanya, Luis León Sánchez porta el de la regularitat i Vasil Kirienka porta el de la muntanya, i encara el quart Diego Rosa porta el de la combinada. Són 4 mallots, que evidentment no els pot portar tots a Waterpools, i s'han repartit d'aquesta manera. Sí, era Kirienka, que anava just al davant, i a l'altra banda, curiosament, n'enfila tots els Movistar. És una imatge mica curiosa, que es veuen dues files clarament definides. Cadascú s'ha organitzat pel seu cantó i la veritat és que és molt més còmode pels líders, no? Van tot el grup, tot l'equip, un darrere l'altre, i prefereixen sacrificar un corredor del Movistar i un també de l'Sky perquè els altres corredors i líders vagin ben protegits i no tinguin perill. Bé, el Bernat ens comenta una cosa que ja hem comentat, l'equip World Tour del Barça, si seria possible. Nosaltres n'hem parlat fa un moment, potser no estava encara en antena, i bé, no sé, s'hauria de preguntar als responsables del Barça, que en el seu moment van apostar pel ciclisme amb un equip evidentment més modest, però que després a l'hora de fer el salt d'un equip professional World Tour van decidir que no era el moment, o el que sigui no es va fer. Mai se sap si en el futur s'ho poden repensar o replantejar. Tot i que ara, antigament sí que els equips, els clubs de futbol havien tingut seccions de ciclisme, el Barça i l'Espanyol l'havien tingut a l'època de Cañardo, a èpoques enrere, però ara no es porta massa. De fet, si ens hi fixem, no hi ha cap equip
dels equips professionals, ni World Tour ni continentals que pertanyen a un club, no? Potser l'últim que jo recordo és el Benfica. Sí. Fa molts anys, jo era molt jove quan hi havia el Benfica. Sí, quan jo estava corrent també a Portugal, teníem el Boavista, jo estava en l'equip Boavista, amb el Sió estava en l'equip Benfica, i altres corredors catalans i espanyols que també hi érem, i això, hi havia a Portugal sí que aquests dos grans equips i grans rivals en el futbol doncs tenien també la seva secció de ciclisme. Aniria bé per nosaltres que... Excepte Portugal no es dona aquest cas en cap altre país. No, la veritat és que no. Bé, 16 quilòmetres, això vol dir que ja estem ara sí a punt de començar aquesta ascensió, aquest alt de Fredes, puntuable de primera categoria pel Gran Premi de la Muntanya, tot i que són 15 quilòmetres a una mitjana del 4,5%, és a dir, que no és cap cosa, però sí que té algunes rampes de fins al 12%. Comença precisament amb una d'aquestes rampes, suposo que ho veurem tot seguit, i després doncs suavitza molt, però cap al final torna a tenir alguna rampa del 12%. Aquí ens indiquen aquest embassament d'Ulldecona. Sí, que és aquest embassament que és una mica... és on tenen una mica de pla, després d'haver afrontat el primer quilòmetre amb rampes del 12%, i tenen uns 3 quilòmetres o així que van pel costat d'aquest embassament. La Maite també diu que dubta molt que el Barça inverteixi en ciclisme actualment, que no ho veu viable actualment. Bé, viable sí que ho seria, però que no. Atenció, perquè sembla que aquí comença l'ascensió, hi ha el primer moviment entre aquests 5 corredors escapats, és l'home del Burgos, Pablo Torres, el primer de moure's. Això també és normal, no? Saben que ho tenen molt pelut, que els tenen a sobre, que és gairebé impossible arribar a dalt, doncs com a mínim provar-ho en solitari, no? Sí, de fet ara és una mica el moment, ja que pràcticament un corredor així en pujada avança millor sol, s'agafa el seu ritme, calcula la seva velocitat i el que li queda, i a veure si és capaç primer de deixar la resta de companys i segona de mantenir la diferència. Pablo Torres, que podríem entendre que és el líder del seu equip, de fet li han donat el dorsal acabat amb 1, el 111, és un corredor ja veterà de 28 anys, que va començar al Xacobeo Galícia, però que després ha fet tota la seva carrera en aquest equip, a l'equip Burgos. I aquí, en canvi, veiem el Fabio Quinello, l'altra cara de la moneda, que s'ha quedat ja enrere de l'equip del grup dels escapats. És a dir, de moment hi ha hagut un per davant i un per darrere. Aquest és el cap de cursa. Ara que hi vindrà el tros de pla que dèiem. Pablo Torres, doncs, cap de cursa en aquest començament de pujada a Fredes, en aquest embassament d'Ulldecona que veiem en aquesta imatge aèria, i el grupet de 5 que s'ha trencat només començar la pujada, o fins i tot la primera rampa que ha atacat Pablo Torres, que mira enrere per comprovar si ha fet forat o no, i el grup de 5 que s'ha esmicolat ràpidament, després que havíem vist que s'entenien perfectament durant tota l'etapa, amb relleus constants, i aquí el gran grup molt estirat i molt gran, insistim que són 191 corredors els que han pres la sortida per disputar aquesta segona etapa de la Volta a la Comunitat Valenciana, entre Castelló i Fredes. Comença a haver-hi els primers talls ja per darrere el gran grup. I això que només hi ha hagut una primera rampeta, un primer busguard. I aquests són dos homes que han saltat ja del darrere, perquè no eren dels 5 escapats. Tenim el dorsal 94, Johnny Hugerland, del Rompot. Sí, ha saltat de darrere del gran grup.
I aquest és que segueix sent el cap de cursa, Pablo Torres. Doncs tenim moviment des de bon començament, tant des del grup d'escapats com des del gran grup. Amb la imatge de l'helicòpter podem tenir una referència visual de quina és la diferència que hi ha en aquests moments. Teòricament ara aquí hem de veure aparèixer els altres, aquests primers homes que havien saltat del gran grup. El Néstor Biosca ens comenta que és una pujada bona pel Purito, que no és gens massa dura, però que té els 2 darrers quilòmetres exigents. Però insistim que no sabem com està realment el Purito, si està per disputar. El més lògic seria que s'esperés a dissabte el xorret de Catí, però bé, no se sap mai amb el Joaquim. Mira molt enrere, no? Potser no s'hauria de concentrar més en donar-ho tot, però vaja, sempre suposo que vols veure la referència, a veure si realment et val la pena mantenir l'esforç o no. No, veiem que ara, a més, aquesta part que ara passa al gran grup farà que s'estiri molt i segurament a la que comenci pròpiament al port s'enfilarà i realment potser hi haurà els primers moviments per darrere. Basil Kirienka, tot un campió del món contrarrellotge, és l'home que porta la iniciativa. Corredor de l'equip Sky treballant doncs pel seu líder Walter Puls, que ahir va fer una contrarrellotge excepcional, amb una diferència, recordem, de 15 segons respecte a Luis León Sánchez i 21 sobre Basil Kirienka. Una diferència notable amb només 16 quilòmetres. El grup estiradíssim i veurem si podem veure què ha passat amb aquests 2 homes que havien saltat només començar. Un d'ells era Johnny Hogerland, l'holandès de l'equip Rompot. Realment la velocitat que aporten ningú diria que estan pujant un port de primera com l'ha posat l'organització, no? Està clar que són rampes força suaus, I veiem que Burgos, que Torres no pot, Sí, acaba de ser... l'estan neutralitzant. Veiem ara com comencen a provar els corredors. Euskadi, no? Bé, doncs, a partir d'aquí comença una nova etapa. El grup compacte i l'equip Sky i els homes del Movistar que també comencen a passar endavant, tot i que ara sembla que és més l'Sky qui torna a portar tot el pes de portar el ritme. ...12 quilòmetres d'ascensió en aquest coll que té un pendent mitjà, com dèiem, del 4,5, però, per exemple, rampes força més dures, amb 12 de màxima. I Kirienka, que sempre continua al davant, i veiem molt ben col·locat Puls, Majoria d'Sky, algun Movistar, algun Euskadi. Però Kirienka, de moment ell solet, marcant el ritme. Sí, estan pujant a ritme constant, a veure... Sembla que tothom es prepari una mica i ningú s'acabi de decidir. Bé, de moment no deixen fer a Kirienka, que és un home fort, potent, que pot portar aquest ritme, i la resta doncs a roda. I els Movistar col·locant-se, ens pregunta el Pedrenyal per qui deuen treballar els Movistar. Ja ho hem explicat abans, que era una mica d'incògnita, perquè Quintana va perdre molt ahir, per tant no pot ser un home per la general. El més ben situat després de la crono d'ahir és Jesús Herrada,
teòricament el seu líder podia ser Joan Izaguirre, com es va veure ahir, però clar, el hàndicap del temps que va perdre amb la caiguda doncs també el deixa una mica al marge. Recordem que finalment va ser el 18è, que Déu-n'hi-do, perquè jo crec que la caiguda va perdre ben bé 25 o 30 segons, i doncs va acabar finalment 18è a 38, és a dir que estaria probablement hagués fet segon de l'etapa fins i tot, Sí, possiblement. Realment li va sortir una bona etapa i després de la caiguda. No sabem si avui se'n ressentirà o no, però sí que està en un bon moment de forma. Veiem un home que acaba de saltar, crec que és un Bardiani, i hi havia el Néstor Biós que diu compta amb l'Edu Prades, que és del Canà i es coneix aquest port com el menjador de casa seva. Doncs atenció, compta amb l'Edu Prades. Hem vist pintades d'ànims a l'Edu i a veure si li surt una bona etapa. De moment l'Sky, que ha deixat saltar aquests dos corredors. Crec que el primer era de l'equip Bardiani. Costa una mica més identificar-los, haver-hi tants equips continentals i continentals professionals. Els mallots, doncs, evidentment, no estem tan familiaritzats com els equips del World Tour, que són les proves que transmetem habitualment. Però vaja, a veure si podem identificar. Aquests dos homes, havia saltat primer el de Bardiani i ara hi ha aquest home de l'Euskadi que l'ha atrapat i es posa davant. L'Euskadi és el dorsal que acaba amb 6, el 66 crec que... Euskadi 166, i Manol Estevez, i l'altre és el Senu Sonny Colbrelli, un dels més coneguts del Bardiani. I Manol Estevez. Sí, un Sonny Colbrelli, que va guanyar el Gran Premi de Begheli a Itàlia l'any passat i a la general del Tour de Limousin. El corredor perfectament s'adapta bé a curses d'un dia i aquí doncs per ell això és com una clàssica. Corpulent, amb bona punta de velocitat també. Doncs aquí a provar-se. Crec que això és la pancarta de 10, sí, efectivament, 10 quilòmetres. El Bernat Collell ens recorda l'atropellament de 6 corredors, es confon perquè diu l'Sky i eren del Giant, però vaja, això és el de menys en aquest cas, i parla d'això, que s'hauria de fer més campanya potser amb mallots o com sigui, però el metre i mig, que és una campanya que evidentment s'ha de conscienciar a tots els conductors de deixar aquesta distància de metre i mig quan avancen ciclistes. Passa que en aquest cas no va ser algú que els avancés massa fregant, sinó que era un cotxe que anava en contradirecció. Sembla que era una turista anglesa que potser es va confondre amb això de l'esquerra i la dreta i els va arrollar els 6 homes del Giant, i sembla que el que va portar la pitjor part va ser el seu sprinter Degenkolb, que fins i tot se li ha hagut de reimplantar un dit. Esperem que es pugui recuperar i que pugui disputar la temporada. Però sí que és evidentment aquesta campanya s'hauria de fer constantment per conscienciar la gent. Veiem Colbrelli i Manol Estevez. Colbrelli, que com diu Pedrenyal, habitualment és més sprinter i les victòries que ha aconseguit són més en un altre perfil d'etapes, però vaja, de moment doncs es deu trobar fort, ja ha saltat i després ha estat Manol Estevez qui ho ha fet i l'ha atrapat, i ara tots dos circulen amb uns metres, no gaire, d'avantatge respecte del grup principal. I a veure si l'Edu Prades pot provar alguna cosa. Estava mirant ara la imatge aèria de l'helicòpter, si veia algun caja rural per aquí a les primeres posicions. Sí que en veiem. Sí, ara sembla que veiem que passa cap al davant. Veurem si ho pot provar l'Eduard Prades. I aquí tenim ara aquesta referència visual. Allà van els dos escapats, home. No, poca diferència. 7 o 8 segons potser. Sempre sota control, quan falten encara 9 quilòmetres. Cap problema, doncs, per l'Sky. I Manol Estevez, de l'Euskadi, Sonny Colbrelli, del Bardiani, cap de cursa. Ja hi havia molts autocars dels equips. Probablement, doncs, per aquí hi hagi
hagin de baixar en bicicleta fins aquí els corredors, no? Segurament sí. Després de l'etapa normalment en ports així llargs acostumem, si més fa bon temps, doncs a girar i a baixar. Saps que a més tenint en compte que són 25 equips, si han de pujar 25 autocars fins a dalt i després baixar, el col·lapse pot ser monumental. Jo no crec que hi hagi massa espai a dalt a parades com perquè es puguin aparcar convenientment tants autocars i tants cotxes d'equip, no? Per tant, els corredors doncs, giraran cua un cop acabin l'etapa, baixaran aquests 9 quilòmetres relaxadament fins a arribar fins als autocars dels equips que els portaran cap als hotels. Exacte. I Manol Estévez, que sembla que s'ha quedat, no? És a dir, Colbrelli deu anar al davant, m'imagino. I Manol Estévez, corredor de l'equip Euskadi, mirant enrere, veient doncs, que la diferència que té és petita i que no ha aconseguit doncs, l'objectiu de fer un forat que li pogués permetre pensar en la possibilitat d'intentar guanyar l'etapa. Té 23 anys i és la seva segona temporada a l'equip Euskadi. Sí, un corredor també d'etapes, de dia, amb força massa muscular, sprinter també. I el monestir de Benifassà, recordem que és municipi de la Pobla de Benifassà, aquesta arribada al Coll de Fredes. 8 quilòmetres pel desenllaç. Evidentment avui no és una etapa, tot i que sigui en final amb pujada, doncs que es puguin esperar grans diferències, no? Suposem que els homes que disputin doncs, esperaran al final i que l'etapa es decidirà per segons, no? Sí, tal com veiem... El més normal és que Puls continuï avui com a líder. A més, tal com veiem treballar el seu equip, probablement doncs, és que estigui en un bon moment. La veritat és que van molt agrupats, per ser un port de primera. Vol dir que davant tampoc no hi posen moltes ganes perquè això s'estiri. Ja hem dit que ja hem relativitzat una mica això de primera. Atenció perquè ara és un Movistar, i ha passat al davant, trencant doncs l'hegemonia dels Sky. I això sí que pot accelerar la cosa, Si ataca un Movistar, es pot estirar ràpidament el grup, perquè ja és un home d'un dels equips importants i amb aspiracions. I Manol Estévez ha estat atrapat. I veurem qui és aquest Movistar. Javier Moreno, t'ha semblat? No ho sé. És complicat avui dia amb els cascs i les ulleres. Si no són corredors molt significatius, que gairebé només com pedalant ja saps qui són, si no veus el dorsal és difícil. Però bé, ha fet força forat, Sí. I suposem que, tot i que no s'ha vist, almenys jo no me n'he adonat, Sonny Colbrelli doncs també l'hauran agafat, probablement abans que Imanol Estévez. És Herrada, Atenció que és José Herrada, José Herrada, cinquè de la general, ahir va acabar només a 26 segons de Puls, però vaja, no sembla que això hagi esbarat gaire a l'Sky, No s'han mogut, l'han deixat fer, queden 7 quilòmetres, suposem que esperaran a veure què fa, i si agafés avantatge, lògicament haurien d'accelerar el ritme, però vaja, és José Herrada, Jesús Herrada. Recordem que aquí hi ha els dos germans, Jesús i José. Sí, per tant, aquest és José, no Jesús, per tant no... Ja m'estranyava que fos
el cinquè de la general, perquè aleshores sí que suposo que hi hauria hagut més moviment, no? José, a veure quan va perdre. José va perdre 10 segons més, va perdre 36 en lloc de 26, tampoc és tant, però vaja. En principi, Jesús Herrada va ser 5è de l'etapa a 26, José Herrada va ser 7è a 36. Movistar, que no ha portat aquí cap dels dos corredors catalans que té, ni el Marc Soler ni Antonio Pedrero. José Herrada, dorsal 14, cap de cursa. El Movistar que ha portat Jorge Arcas, Imanol Herbiti, els germans Herrada, Johnny Zaguirre, Dyer Quintana, Javier Moreno i el veterà Francisco José Ventoso. A veure, doncs, amb aquest moviment que fa l'equip Movistar, si per darrere s'animen. Val a dir que José Herrada l'any passat va guanyar la clàssica Morevieta a primavera i que si li deixen gaire forat pot mantenir durant una bona estona al capdavant. A veure si veiem una referència visual del forat que hagi pogut fer. Una quinzena de segons de portar. Ja es va reduint el... Sí, això t'anava a dir, s'ha estirat. A davant no hi ha, excepte aquest atac puntual de José Herrada, no hi ha hagut massa moviment, masses atacs, però pel darrere es van quedant els corredors que no poden aguantar el ritme, no? I el gran grup doncs, és cada vegada més petit. Queden encara 6 quilòmetres pel final i veurem si entre els corredors que es van quedant veiem algú significatiu, perquè això passa molt a principis de temporada, que corredors que tenen molt nom i que durant l'any doncs, seran protagonistes, ara estan encara molt lluny de la forma i es queden en situacions que habitualment estarien davant i han estat del darrere. José Herrada, un dels dos germans de l'equip Movistar. Bon rimet que s'ha agafat pujant. A veure... Se'l veu bé, si va mantenir aquesta velocitat. Ha mirat enrere a veure si veia la diferència que havia obtingut, però és el primer atac seriós i amb... Sí, pot ser també que el Movistar així bellugui també alguna peça per darrere els seus corredors i... Podria donar-se el cas que estigués treballant pel seu germà, que a més de ser companys d'equip aquí serien tots germans. Ja hi ha hagut altres casos de germans ciclistes. Ens pregunta el Xevi si hi ha bonificacions. No, en principi doncs no hi ha bonificacions en cap etapa en aquesta volta a la Comunitat Valenciana, per tant els temps seran els reals. I l'Sky, que es manté al davant, controlant, encara sense amoïnar-se massa per la diferència de José Herrada. Ha desaparegut Kirienka, probablement ja ha fet la seva feina. I Walter Puls ocupa la tercera posició, un home acostumat durant la temporada a ser el que va al davant moltes vegades, treballant per Froome, i que ara té aquest rol de líder de l'equip i que voldrà respondre al treball dels seus companys intentant buscar la victòria. De fet, probablement avui pugui continuar sent líder perquè no és fàcil que hi hagi grans diferències i recordem que té 15 segons d'avantatge sobre Luis León Sánchez de la General. Un Luis León que no hem vist. De moment l'Astana sembla que deixa fer fins al final, perquè excepte l'Sky i el Movistar i una miqueta l'Euskadi abans, els Astana no han aparegut massa per les primeres posicions. Sí, mentre vagi la cursa així controlada, moltes vegades
veiem que no s'anima prou a que la gent ho provi. Llavors, mentre es vagi un bon grup, es col·loquen al mig del grupet i es deixen portar una mica. El Bernat Ullell diu que veu molt sobrat a José Herrada i pregunta fins i tot si es pot emportar l'etapa. No, sí que se'l veu amb bona cara i ha agafat un ritme bo, còmode per ell, i com si esperés que si hi ha algun moviment a darrere del seu equip pugui ajudar a tirar endavant. A veure, aquí veiem la diferència, no es manté si fa o no fa, jo diria uns 15 segons, només. I el grup cada vegada més petit, però vaja, molt gran encara, Bé, doncs ens anem acostant ja a l'hora de la veritat, el desenllaç d'aquesta segona etapa de la Volta a la Comunitat Valenciana entre Castelló i Fredes, a la Pobla de Benifassà, amb aquest home que està buscant la victòria o està treballant pel seu equip, segons com vagin les coses. Lògicament, si veu que manté el forat i el pot aguantar, no rebutjarà guanyar l'etapa. Si veu que se li tiren a sobre, doncs probablement la tàctica haurà estat fer treballar els Sky de cara a algun altre Movistar que se'n pugui beneficiar. Ha aprofitat el moment que arribava el revolt per mirar enrere, a veure si veia la diferència visualment. Sí, veiem el Luis León ben acompanyat pels seus companys. Igualment l'equip Cannondale també està per davant amb 4 o 5 homes per intentar potser donar alguna sorpresa. Es mantenen doncs aquesta quinzena de segons d'avantatge de José Herrada respecte al grup, encapçalat per l'Sky, ja no per Kirienka, que ja ha fet la seva feina, i en Puls ben situat a les primeres posicions. Jo crec que està molt estabilitzada la diferència. Fa molta estona que, almenys visualment, sembla si fa o no fa, ni puja ni baixa. Sí. És a dir, que van pràcticament a la mateixa velocitat Herrada que el grup principal. El David Ventura aposta per Herrada, que avui guanya. I l'Sky continua encara amb 5 homes al davant, 4 i el líder. I ja no hi és, evidentment, és Kirienka, però encara té 4 companys aquí al davant. Walter Puls, l'Astana, que apareix just al darrere, Euskadi, i evidentment ara no hi ha els Movistar perquè tenen l'escapat al davant i no els hi toca treballar. Però sí que potser haurien d'estar una mica més ben situats per quan l'atrapin, Sí, és que l'atrapen, esclar. Ha semblat que no en veia cap, entre les primeres posicions. No, fins on hem arribat amb la càmera no se'ls veia, no. Però segur que ara... Home, molt lluny no estaran. No, estan allà. Bueno, a vegades quan veus blocs tan potents com els que tenim ara tirant, que són els Sky, els Astana, els Cannondale, tots a davant, doncs costa que hi hagi gent que ho provi, quan veu que encara queden tants corredors. A vegades doncs difícil fer camí tot sol, encara que sigui pujant, i que puguis obrir diferències. Jo diria que ara ha augmentat una mica la diferència. Estem ara sense referències ni de quilometratge ni de diferències, però vaja, vam estar ja pràcticament als 3 quilòmetres finals. És un port que es puja, quan ho veiem,
pendent del 4,5-5 de Sí que ha augmentat, mitjana. mira, no apareixen encara, Sí. Encara ja podem parlar d'una vintena de segons. I el grup, que ara sí, és cada vegada més reduït, Veiem fa un moment que tancava el grup Vicente García de Mateos, un píster. Recordem que participa a la selecció espanyola de pista per agafar rodatge, per fer també una mica de fons, que també ho fan els písters, de cara als mundials del mes de març. Ha agafat una bona diferència. Sí, jo crec que ara sí, ara ha augmentat força, Doncs a veure si els d'Sky al final se n'hauran de penedir que han deixat marxar el cavall, Sí, sens dubte que ha augmentat. Sí, no hi ha cap més equip que de moment intenti lluitar per l'etapa per intentar neutralitzar aquest corredor. Recordem que la general està a 36, És a dir, que no per posar potser en perill el lideratge de Puls, però sí per fer un bon salt. I ja s'hi passarà el germà a la general, Segur que estem als últims 3 quilòmetres, Ara han desaparegut les indicacions de quilometratge, però no li falta massa, I la diferència, que jo diria que és superior als 15 segons que dèiem abans. A veure si aquí els veiem. Ha saltat un home, Sí, hi ha moviments. Hi ha moviment, i això sí que farà que es redueixi força la diferència si hi ha salts i hi ha moviments, Sí, ara s'ha tornat a reduir ja, Aquest salt que no ha anat massa enlloc, però el que ha provocat és una acceleració molt gran, i ara els Sky que tornen a agafar la iniciativa, accelerant força, i s'han menjat molt terreny en poc moment, Mira, ja el tenen, Sí, en molt poca estona. Això és pancarta d'últim quilòmetre, Últim quilòmetre per José Herrada, que disposa ja només de menys de 10 segons d'avantatge, ja, 4 hores i 8 minuts de cursa. Recordem que són 163 quilòmetres aquesta etapa. I ja el tenen, Ja el tenen. Per tant, doncs, tot es decidirà en aquest quilòmetre final. Primer moviment, corredor de l'equip Ethics, efectivament. Ethics Quick Step. L'equip de Tom Bonen i de Bob Jongels. Atenció, Jongels, que pot ser un altre home a tenir en compte, Molt bé, el líder, el Pau Walters, està mantenint en tot moment les primeres posicions. Sí, encara està a roda d'un company. L'Sky ha fet una gran etapa, l'Sky, com d'altra banda és molt habitual. A veure si veiem qui és aquest home de l'Ethics, que té uns metres, si pot ser Jongels o no. És el Dani Martin. És Dan Martin. És Dan Martin. El nostre Dan Martin, com ens comentàvem, l'irlandès de Girona. 400 metres per Daniel Martin. Doncs té espai, Guanyador d'una volta a Catalunya i un palmarès força important. I té marge, Té marge. Daniel Martin, de l'equip Ethics. Doncs s'emportarà la victòria. Que es pot emportar aquesta victòria en aquesta segona etapa. Martin, que va perdre 1 minut i 2 segons ahir, Doncs sí, victòria per Daniel Martin, l'irlandès gironí, que s'emporta aquesta etapa, i veiem Puls, que ha entrat en tercera posició, per tant, evidentment, continuarà liderant amb tota comoditat aquesta volta a la Comunitat Valenciana.
I la victòria, doncs, per Daniel Martín. Doncs mira, ens en alegrem perquè, com ens comentaven els nostres espectadors, quan hem explicat abans que hi havia 6 catalans, un ens deia, compteu també el Dan Martín, que és de Girona. Doncs podem dir que hem tingut victòria catalana en aquesta segona etapa de la Volta a la Comunitat Valenciana. Però amb un Puls que mantindrà el liderat i un Sky que s'ha vist com un equip dominador i que ve aquí a guanyar amb Wouter Puls, que en teoria ara tindria una certa tranquil·litat demà i esperarà a l'etapa de dissabte. Daniel Martín, contentíssim per aquesta primera victòria de la temporada. Aquest corredor irlandès, afincat a Girona des de fa molts anys, guanyador de la Volta a Catalunya i de moltes altres proves. Doncs bé, una victòria d'un corredor de prestigi. De moment, poden estar satisfets els organitzadors per com ha començat aquesta volta a la Comunitat Valenciana. Ahir victòria de Wouter Puls i avui de Daniel Martín. Sí, un bon debut amb el seu nou equip, l'Ethics Quick Step. Recordem que venia de córrer amb el Garmin les temporades passades i que segur que això encaixarà molt bé dintre l'equip i ell també per agafar confiança amb l'equip i tot plegat. Una bona victòria. Sí. Home, és important això, que canviïs d'equip, et fitxi un equip i el mes de febrer ja els donis una victòria, no? I tant. Comença amb molt bon peu. A veure si no arrossega tanta mala sort com ha tingut en moltes curses. Ha sigut un home de mala sort. Caigudes, sí. Amb les caigudes. Té un bon palmarès, però amb les caigudes no ha estat de sort. Evidentment té una Lieja-Bastogne-Lieja, té un Giro Lombardia, té una Volta a Catalunya i una Volta a Polònia, és a dir, que té proves clàssiques importants d'un dia i voltes per etapes, no? I també etapa al Tour. Jo crec que al final ha guanyat amb un segon, però això és el de menys, perquè ell, evidentment, no devia venir per la General perquè hi va perdre més d'un minut, no deu estar encara en forma, però, esclar, sabent que hi havia 2 arribades en pujada en aquesta volta a la Comunitat Valenciana, doncs mira, el primer dia, a la primera ja la té. Els altres ja ho veurem, però ell ja ha sucat, no? Ell ha debutat en victòria. Suposo que encara ens posaran la classificació d'aquesta etapa, però en qualsevol cas el que és, sense cap mena de dubte, Wout Puls ha fet tercer de l'etapa i per tant seguirà líder de la General i probablement haurà augmentat la diferència, perquè el segon, que era Luis León Sánchez, jo no m'ha semblat veure'l a les primeres posicions. No l'he vist. Per tant, aquí tenim l'etapa, 2 segons li han donat finalment, amb Jesús Herrada, no José, Jesús Herrada que ha fet segon, Wout Puls, Beñat Inchausti, Thomas Slachter, Ion Izaguirre, recordem el de la caiguda d'ahir, el Luis Lessig ha entrat, setè, Eduard Prades, 8è, molt bé, Eduard Prades, Dyer Quintana, 9è, i Davide Fórmulo, 10è, tots amb el mateix temps, és a dir, a 2 segons de Daniel Martín. Per tant, la General continuarà exactament igual a les primeres posicions, és a dir, amb Wouter Puls primer, amb 15 segons sobre Luis León Sánchez. Sí que saltarà Basil Kirienka de la tercera plaça i pujarà Diego Rosa a la tercera i Jesús Herrada a la quarta. Veurem no sé si tenim temps d'escoltar si entrevisten els nostres companys al vencedor, però clar, estem a País Valencià, no sé si saben que el poden entrevistar en català. Probablement, si ho fan, ho faran en anglès, però recordem que Dan Martín parla en català, evidentment no diré perfecte, però sí que molt correcte i perfectament intel·ligible, i que nosaltres, quan l'any que va guanyar la Volta, vam tenir l'oportunitat de parlar amb ell cada dia i sempre ho fèiem en català. Aquesta és la classificació provisional per equips de l'etapa. Movistar i Astana al mateix temps i l'Ethics a 6 segons. Han corregut molt a fer aquesta classificació, que en aquests moments potser no és el que més interessa, però vaja, recordem que la classificació per equips es fa sumant els temps dels 3 primers corredors de cada equip en cada etapa. Veiem la repetició del moment en què ha atacat
Daniel Martin. Bé, aquí ja feia una mica que havia atacat, ha passat la pancarta de 400. Jo crec que ha atacat en devien faltar 500, més o menys, no? Mig quilòmetre pel final. Sí, ha sortit fort, els ha sorprès i ha mantingut la distància. I, escolta, si no hagués atacat Martin, doncs probablement hagués guanyat Jesús Herrada, amb la qual cosa el germà realment hagués treballat pel germà, és a dir, hem vist protagonista José Herrada fins a quan faltaven un parell de quilòmetres pel final i finalment doncs Jesús Herrada, que ha estat segon, veiem allà al darrere guanyant-li l'esprint al líder Wout Poels. I recordem aquesta bona vuitena posició d'Edu Prades, Molt bé, realment ja ens comentaven que es coneix perfectament aquest coll. A veurem si ara ens posen sobre aquesta imatge. Sí, la general, efectivament, amb Poels primer, manté aquests 15 segons sobre Luis León Sánchez. Com comentàvem, Diego Rosa puja a la tercera plaça a 22, Jesús Herrada puja a la quarta a 26, atenció també Bob Jungels, company d'equip i l'home fort de l'equip per la general de Dan Martin, a 27, Javier Moreno, 32, Beñat Inchausti, Johnny Zaguirre, que ha pujat ja a la vuitena, i tornem a insistir en els segons perduts ahir amb la caiguda, perquè Johnny Zaguirre estaria probablement segon d'aquesta classificació general. Doncs bé, mentre esperem si comença ja la cerimònia del podi, farem ja una recapitulació del que hem pogut veure avui, aquesta victòria de Daniel Martins. Aquesta és la classificació per punts, que encapçala també Wouter Poels, lògicament, ahir va fer primer i avui ha fet tercer, doncs és el líder d'aquesta classificació. Demà Jesús Herrada portarà però el mallot de líder, perquè és el segon d'aquesta classificació. Demà, doncs, una etapa, Josep, que en principi ha de ser diferent d'avui, perquè demà és la primera gran oportunitat pels sprinters, pels velocistes. Una etapa que començarà segon i que acabarà a Alzira, 173 quilòmetres, una mica més llarga que la d'avui i amb un final completament pla, els últims quilòmetres completament plans, amb la qual cosa molt probablement veiem treballar els equips dels velocistes per tirar a terra les probables escapades perquè hi pugui haver un final a l'esprint. Sí, demà... I en aquest cas, mentre veiem la general per equips, que encapçala evidentment l'Sky, deia en aquest cas, en cas d'esprint, sobre el paper i en teoria hi ha un home que sobresurt per sobre de la resta, no? Que seria Nasser Bouhanni. Sí, el corredor del Cofidis, que ve aquí també amb un bon equip, amb 3 llançadors molt potents i que demà realment és el favorit, no? Demà ens podem trobar una mica